Hi ha raons més que sobrades per la convocatòria d'aquesta aturada general. Jo crec que ara és d'ara ningú pot qüestionar que les polítiques que s'estan portant a terme en l'àmbit català, en l'àmbit estatal o en l'àmbit europeu requereixen una resposta del conjunt de la societat i específicament del conjunt del moviment sindical. És per això que nosaltres doncs, creiem que aquesta convocatòria ha de representar doncs, la possibilitat de que milers i milers, centenars de milers de ciutadans i de ciutadanes, de treballadors i de treballadores, doncs, tinguem l'oportunitat d'expressar el nostre rebuig a les polítiques que s'estan desenvolupant. Tots sabem i totes sabem que en el punt de mira es troben les pensions. Podem dir, ho constatem en la realitat dels nostres barris, que actualment les pensions i els pensionistes estan servint d'últim coixí davant d'una situació d'atur galopant, que en alguns barris de Barcelona assoleix el 40% de la població activa, i que sovint són avis i àvies que estan mantenint amb les magres pensions de què disposen famílies senceres. No volem imaginar l'impacte social que tindria una afectació sobre el poder adquisitiu d'aquestes pensions ja prou magres o encara una agressió suplementària com la que es podria dibuixar a l'horitzó com a condició d'acompanyament d'un rescat. Volem posar també el programa electoral dels partits polítics la lluita contra el frau fiscal, una lluita d'un frau fiscal que suposa el 30% de la riquesa del país i que tots saben on és el diners, però no, ningú vol anar. Se'ns han augmentat les taxes universitàries entre 500 i 1.000 euros per matrícula, on s'ha aplicat una taxa a la formació professional de grau superior, on tenim cada cop més alumnes a les aules però menys professors per atendre'ls. Això el que provoca és que tant a instituts com a universitats tinguem unes aules massificades en unes condicions on no es pot aprendre, on no podem rebre una formació de qualitat i on, en un context on tenim més del 50% d'atur juvenil. Per tant, els joves estem en una situació cada cop més precària, no podem ni estudiar, no podem ni treballar, i és per això que joves i estudiants treballarem perquè aquesta vaga sigui un èxit. Estem en una situació del jovent totalment negra, que el futur és encara més negre i que ens estan abocant a un futur fora de la nostra casa, fora de Catalunya. A nivell d'educació, com ja sabeu, portem 2 anys de matxacada. Des de la disminució del 53% a les escoles bressol de sobre pressupost, tancament de 20 escoles bressol a tot el territori de Catalunya, disminució de beques de menjador i transport, augment de ràtios, disminució de docents, augment de material escolar, i puc anar continuant. Per tot això, a part de donar suport a la vaga i allà hi serem, volem informar que el dia 27 d'octubre, des del marc comunitari, des del MUCE, hem convocat una manifestació a les 6 de la tarda a plaça Urquinaona, precisament d'ensenyament. Aquesta és la primera vegada que es fa una convocatòria general a tota Europa perquè tots els sindicats de tots els països d'Europa es mobilitzin contra unes polítiques d'austeritat sense estímul que estan desmuntant el model social europeu. Estan retallant drets laborals i socials a tots els països d'Europa, amb diferent intensitat, perquè tothom parteix de realitats diferents. Però aquestes són les polítiques que es van a combatre des de tots els sindicats d'Europa. I això és històricament important. I Catalunya no podem quedar aïllats d'aquesta mobilització. Veiem amb molta il·lusió aquesta convocatòria perquè és l'embrió d'un espai social, d'un espai europeu amb el que hi hagi alguna cosa més que l'actual moviment de mercaderies, que hi hagi alguna cosa més que els interessos dels grans poderosos al si de la Unió Europea. I en aquest sentit jo crec que comencem un camí que ens ha de portar fites molt importants pels treballadors i per les treballadores de la Unió Europea.